Hola a tots, avui us vull parlar d'una autora que fa uns 20 anys que segueixo i que ja he llegit en aquest mateix canal algun poema seu i en el meu blog La Bústia Groga també he anat fent alguna ressenya, algun assaig literari, que és aquesta, que és la Rosalía de Castro, que és una gallega de mitjans del segle XIX i la tinc aquí en les seves obres completes, amb aquest llibret d'una edició del 1952. Bueno, són unes 1.600 pàgines, però està aquí tota la seva obra completa. I bé, aquesta és una autora que, bueno, com ja he dit, he anat seguint primer amb poesia, que de fet, com és més coneguda ella, és com a poeta, i després he anat seguint amb els seus assajos literaris i en les seves novel·les. Avui comentaré, al finalitzar, llegiré un fragment d'una de les seves primeres novel·les, que és Flavio, que acabo de llegir avui. I bé, comentar-vos que aquesta és una autora, com he dit, que va néixer el 1837 i va morir l'any 1885 d'un càncer d'úter amb 48 anys i s'inclou dintre del que es coneix com a moviment el Risorgimento, a veure si em surt bé, perquè és qui amb els seus cantares gallegos, escrits en gallec, qui va posar de nou en valor la llengua gallega, tant a nivell social com a cultural i literari. És una autora que era bilingüe, o sigui, escrivia tant en castellà com en gallec. De fet, té alguns poemaris en gallec, com he dit, Cantares gallegos, Folles noves, algun que dedica a la seva mare, i d'ella m'agradaria llegir tota la seva obra, que com que la tinc aquí bastant a mà, vaig fent mica en mica i com em ve de gust. Vaig llegir d'ella la novel·la La hija del mar, que vaig comentar l'any passat, que em va agradar moltíssim, Ruïnes també, El primer loco, i després he llegit assaigs literaris. Jo crec que aquesta autora, o sigui, on té més talent per mi és en la poesia, o sigui, tenia un ritme, o sigui, innat en la poesia, un domini increïble. I després, però a mi com més m'agrada és com a assagista. El que passa que d'assaig, malauradament, per mi en té poc. No sé si és que, es veu que al final de la seva vida ella va ordenar als seus fills que cremessin part de l'obra que li quedava per publicar, i es veu que ho van fer, la van cremar. No sé si dintre d'aquesta part hi havia també assaig, però és una llàstima perquè a mi com a assagista és com més m'agrada, perquè és com més natural, molt natural, vaja. Jo veig la Rosalía, i després a les seves novel·les es veu un llenguatge que avui consideraríem més impostat, però clar, tenint en compte l'època que ve del romanticisme, és aquell llenguatge, perquè ella tenia sempre aquesta melanconia, aquesta tristesa, es veu que patia depressions, i això ho traslada molt a la seva obra. Però tenint en compte que va molt relacionat les novel·les sempre amb la seva poesia, me l'he volgut llegir. A veure, què més comentar? Aquesta és una autora que va viure entre Galícia, Madrid, Valladolid, perquè el seu marit, Manuel de Murguia, era historiador i periodista. Es va relacionar molt amb l'ambient literari, amb els intel·lectuals de l'època. Es veu que va conèixer el Gustavo Adolfo Bécquer abans que aquest morís a Madrid, i es anava relacionant sobretot amb els editors. Té alguna carta a algun editor en aquest llibre que vaig llegir ja fa temps, i estava molt al dia dels corrents culturals europeus, o sigui, tant d'autors francesos, o sigui, un dels seus referents és la George Sand, i de fet té una novel·la que encara l'he de llegir, que es veu que és la seva millor novel·la, que és El caballero de las botas azules, i el que sí li vaig llegir amb ell amb una carta que li va escriure al seu marit, Manuel de Murguia, que li deia que la gent es pensaria que s'havia copiat de la George Sand amb aquesta novel·la. Tracta sobre la incompatibilitat de caràcters. Quan la llegeixin al seu dia ja la comentaré.
I bé, Flavio, diguem que amb aquesta novel·la Flavio, tant amb aquesta com amb la hija del mar, com en el primer loco, claríssimament tracta sobre la violència de gènere, però d'una manera eh, bueno, molt directa i molt des de dintre, sobre la violència de gènere psicològica de l'home cap a la dona. En aquest cas és un noi que es presenta com un amor romàntic, val? Però bueno, és un noi que no deixa viure amb una noia, en aquest cas la coprotagonista, que es diu Mara, que és una mica, bueno, que curiosament m'ha fet gràcia perquè es diu Mara com la protagonista d'una de les meves novel·les, i la mare és una noia de 15 anys, que tots junts està en l'adolescència. L'actuació de mare doncs, és el normal d'una noia de 15 anys, no? que vol conèixer món i bueno, que és molt coqueta. I el protagonista, Flavio, doncs, bueno, és un noi molt possessiu, bueno, fins al punt que al final de la novel·la doncs, l'amenaça amb la mort, o sigui, que li diu o amb mi o amb ningú o et mato, o sigui, això s'ho diu directament, no? El que passa que per arribar fins aquí, bueno, de fet s'estan tota la novel·la s'estan així, i de fet això ja és un indici d'aquesta incompatibilitat de caràcters que es veu que tracten el Caballero de les Botes Azules i que desenvolupa amb més profunditat, no? Sí que potser, bueno, jo crec que li falta maduresa com a novel·lista, però bueno, el que m'ha agradat és el tema de l'alter ego. En aquest cas no és que sigui un alter ego literal, perquè com dic, o sigui, jo crec que aquest tema a l'època hauria de ser molt, molt comú, com avui també passa. El que passa que estava com més naturalitzat, i ella el que fa aquí i que ho fa molt bé és ficar-se a la ment del psicòpata narcisista, s'hi fica molt, i a la de la víctima. Això ho fa superbé, i és allò que ho veus i dius, por Dios, o sigui, però què és això? És un amor, és una agonia, no? I bueno, durant tota la novel·la és això, aquest tira i arronsa entre els dos joves. La part d'alter ego que té la mare és que és una noia que també projecta els seus sentiments escrivint versos, i aquesta part és totalment la Rosalía de Castro, i és aquí on m'ha agradat veure i connectar-la amb la seva poesia. Amb tota la seva escriptura, tant els poemes com a l'assaig com a les novel·les, sempre té una forta connexió amb la natura, però amb la natura que descriu concreta amb plantes, amb arbres, amb rius, rierols, muntanyes, el mar. En aquesta no tant, en aquesta de fet el mar no hi surt, surten rius, això sí, però la hija del mar sí, el mar fins a l'últim dia que va morir era com part de la seva vida. Ella ja, de fet, a Galícia va viure entre Santiago, que no li agradava gens la ciutat, i Padrón. Padrón és un poble una mica és d'interior, però ella va voler estiuejar a la costa i li agradava molt el mar. Tema també, avui us llegiré un fragment, com he dit, en què ella defineix què és per ella la poesia. He dubtat sobre quin fragment llegir, perquè tracta molt també el tema de la mort en la poesia, amb la Rosalía de Castro. Amb tota la seva obra, el tema de la mort és una constant. Però a veure, és una mort entesa com en el pla cèltic, o sigui que va molt unida a la vida, o sigui que ella no entén la vida sense la mort, o sigui que és com tot un, no és que sigui un final, és com la tristesa de la vida per ella, o sigui, és com una manera natural, no?, de desembocar, i la mort sempre està present a la seva obra. Llavors aquí té algun fragment també que dedica a la mort, alguns poemes també en què descriu els cementiris, i em deixo coses, però no em vull extendre massa,
perquè la pròxima que llegeixi del Caballero de les Botes Azules, que ja serà més endavant, perquè a més és una obra bastant extensa, ja la comentaré al blog La Bústia Groga. Aquí us llegiré ara aquest fragment que a mi m'ha agradat molt perquè es veu sempre, ja ho diuen, no? Que aquest esperit romàntic de la Rosalia no era un esperit que seguís un corrent, o sigui, és que ja era així, o sigui, aquesta tristesa, a més, es veu que va estar bastant malalta durant tota la seva vida, doncs va inherent amb ella, o sigui, és que era així, tenia esperit romàntic. Llavors us llegeixo aquest fragment en què ella, hi ha un tros que la mare, la protagonista, que és una noia de 15 anys, defineix com ella, què és per ella ser poeta, ¿vale? Y ho diu així. El perfume de una flor, el murmullo del río, cuyas aguas pasan y pasan delante de nuestros ojos para no volver más, el canto de los pájaros y muchas veces un solo rayo de sol que hace brillar las arenas como hermosos diamantes, bastan para causar en mi alma una impresión extraña, una melancolía profunda, deseos desconocidos. ¿Comprendes tú lo que es esto? ¿Sabes lo que es poesía? Sí lo sabes. La poesía es una cosa parecida a un bello e incesante delirio. Es quizá un defecto de organización, un exceso de vida, una hermosa locura. Los poetas son hombres distintos de los demás, no sienten como todos sienten, y por eso no los comprenden todos. He aquí por qué siempre oculté a miradas extrañas lo que pasaba en el fondo de mi corazón, porque nunca dejé traslucir este defecto o esta virtud que debe provenir del cielo. Mas ahora que te he hallado a ti que me comprendes, te abro mi alma como se abre un capullo a la primera luz del alba para recibir en su cáliz virginal el rocío de la mañana. Sonriamos juntos, lloremos juntos y amémonos. El mundo que me parecía un desierto serà entonces el paraíso i llegaremos a morir en paz. Bé, espero que us hagi agradat i us hagi interessat el que us he explicat a la Rosalia. Moltes gràcies.